molt curt vaig a fer-ho, en 4 anys de govern amb majoria absoluta en aquest Ajuntament, en 4 anys de majoria absoluta a la Junta, al Consell d'Administració de IPG, que demana ara el que ells no van tindre el valor de fer. En aquest cas, fins i tot ni falta de responsabilitat ni per quedar-se a continuar debatint quan hem estat més d'una hora escoltant tot el que havien de dir sense cap problema perquè així mereixia ser escoltat. Demostració total de la falta de responsabilitat i la poca vergonya que estan demostrant els responsables del Partit Popular, un seguit d'amenaces constants en les seues intervencions, mateixa plantejant que no van ser capaços de passar la línia roja, és a dir, no van ser capaços de demanar la responsabilitat que ells diuen que assumien, havien contemplat. I ara demanen a aquest govern que no passi aquesta línia roja que ells contemplen des de les irregularitats. Vergonya és el que em faria a mi avui alçar-me d'eixa cadira i no assistir al fenomen que han ocasionat ells. Quin circ mediàtic el que acaben de demostrar en aquest moment alçant-se i sentant-se de la sala. No hi ha res més a dir, valor que s'ho facin mirar. Gràcies.